Avui, taller de Scrabble pels alumnes de primària de l'Escola Santa Eulàlia de Berga. Una matinal lúdica on el joc de l'Scrabble esdevé l'element cohesionador i integrador a l'aula. I sempre amb el suport dels tutors i professors que veuen amb aquesta activitat un complement perfecte per aprendre llengua i ortografia i matemàtica simple. Amb l'alumnat de primària o el que s'està aproximant per primer cop a aquest joc, l'objectiu és conèixer les normes bàsiques i engrescar-los en la confecció de paraules senzilles i anar avançant mica en mica. I sobretot, passar una bona estona. Nats? Molt bé. Vinga, posa-la. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.